Espai oferit per l'Ajuntament d'Alcoi.
Yo no he vuelto un móvil, Que vas a venir al cuadro. Yo soy el decano. Tienes que tragar. Estaba haciendo el puente y Rubén se fue. Oye, del rey. Bueno, pues de una forma especial, ya comenzar la fila modernista a las 5 de la tarde. Cosa boníssima. Bueno, ya va a comenzar.
Don José Manuel Balmanya, concejal de promoción turística de Teruel. Se n'ha vingut a la Fira Modernista d'Alcoi per a conèixer esta fira y también que conegamos la de Teruel, ¿no? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien, buenos días. Buenos días. Pues aquí estamos, recibimos la invitación del alcalde Antonio y entonces, bueno, pues no podíamos, tenemos una fiesta en común, no podíamos dejar de venir y como tú muy bien decías en un principio, venimos a aprender de vuestra, conocerla y aprender de vuestra feria y bueno, pues invitaros a que participéis de la nuestra en noviembre, la tercera semana de noviembre, el tercer sábado es donde, pues bueno, ese fin de semana es una fiesta modernista muy parecida a la que tienen ustedes en relación a las actividades que se realizan aquí y bueno, y esperemos que bueno, pues cambiemos sinergias y enriquezamos bueno, pues lo que es esta fiesta modernista. ¿Cómo es la feria, la fiesta modernista en Teruel? Mira, pues tenemos desde visitas, durante toda la semana tenemos actividades, congresos, entrevistas y luego lo que sí, pues tenemos una ruta modernista, tenemos bailes modernistas, gastronomía, en fin. Trata un poco de transmitir al ciudadano o los turistas que vienen a visitarnos a Teruel cómo se vivía en 1900, a principios de 1900, cómo la época burguesa, nuestros edificios modernistas, ese paso que se dio tan importante de lo que es la arquitectura, de dejar las líneas rectas, pasar a líneas curvas, esas rejas, incluir los animales, las flores y sobre todo, pues bueno, pues la gente, ¿no? Pues nosotros tenemos allí dos o tres cosas muy importantes que fue cuando llegó la luz y el agua a las casas. Entonces, una de las cosas que representa que la época burguesa y aquel momento muy importante para la ciudad de Teruel. Recuérdenme la fecha, por si no alguien nos está viendo para que pueda asistir. Pues estamos hablando que es la tercera semana de noviembre. La tercera semana de noviembre, ya ho saben, si os agrada la Fira Modernista d'Alcoi, en Teruel en tener una similar igual de preciosa. ¿Conocía la de Alcoi? No, no tenía el gusto de conocerla. ¿Ha descubierto algo interesante? De momento acabamos de aterrizar y sí que he visto que una cosa a destacar es que aquí las asociaciones, ¿no? Pues participan muy directamente ya con la institución, con el ayuntamiento, se han volcado y veo pues desde la recepción de los hoteles, la hostelería y los comercios, cómo ellos ya participan y están uniformados con la fiesta. Y es una de las cosas que ya me he tomado nota para trabajar en nuestra ciudad. Muchísimas gracias. Que disfrute de su estancia aquí en Alcoi. Muchas gracias a vosotros, que vaya muy bien. Gracias. Ha pasado ahí al rollo. ¡Qué chulo, por favor! Cuando eran les taronges tan boniques i tan bones que estien a la ribera. Entonces que la mer ja desabarca i ser. Les dones tiren la fer, sense poder veure el cel, tancades al magatzem. Visca Carcaixent! Si feren tard al ball, mira si tenen treball.
Res, m'ha quedat sorprendidíssim. Jo sé que que aposten per el turisme i per el modernisme. Està a gust també vostè així a la ciutat? Me trobe fatal, jo no sé què he fet, però me trobe fatal. Menos mal que així tinc el metge d'IBI Bueno, al metge i a l'enfermera. i a l'enfermera. Em trobo un poc mal, jo no sé què em passa, A veure, què tens per mi? A veure, mira, el doctor, s'ha posat nerviós i li han caigut les ulleres. Mira, t'encontres mal i és que tens el colesterol alterat, Mira, vaig a donar-te quitacolesterolato. Quita colesterol. Això t'anirà de Escolta, cine. espera, que no m'ho sentit a ningú. I per la ressaca? Per la ressaca? Doctor, no, Pues per la Isa, ressaca... no. Doctor, Isa, no, que últimament no li ha anat molt bé. Jo A veure, què tinc, tinc algo molt bo per tu, Tens. Pues no sé, jo... El sapiclorato. Això me fa això, jo, a veure, Veuràs la parella que contenta està, a veure, es diu alsapiuclorat, mira, me la guarde, me la guarde. Però penses gastar-la? Me la vaig a prendre ja. La targeteta. Doctor Antonio Anguix Gil, metge d'IBI. Anguix, clar, ja estic dient jo que em trobo malament, ja no sé. Ja. No, jo preferís que... Jo preferís... Vols dir? Pues no, això vindria bé, per lo menos a d'ell, però tu, lo jove que eres... Ai, ja te dic jo que aquestes hores del matí. De Déu, si penses aquestes pastelletes ara... És l'enfermera, però és mig metge, Ell és mig metge. Jo sí que tinc la meva llicenciatura, Sí, jo sí la tinc. Que als meus pares les va costar molt Jo vaig aconseguir-la. acabar amb cum laude, Cum laude vaig acabar. Així acabem discutint, Ell era fill de Ei, Saborer. el senyor Retor, que vinga així a veure el senyor Retor i vaig amagar-me les pastilletes perquè no el veig el senyor Retor. Mira si tenim també... Això és la senyora, la senyora. Mira, la temporada de verano 1911 tenim Patriarch, veus? Que és la modista. Són els modistes que em fan els trajes. Vosaltres li heu fet els trajes així a la senyora? Sí, sempre. Són estupendes, són La foto de la estupendes. puesta largo y todo. Mira, clar, mira. Quin look, quin detall. És que són estupendes, tot a ve de França, Sedas i modelos franceses així en Alcoi en la Fira Modernista. És que s'ho estem passant molt bé. A veure, senyor Retor. No us fies d'ella. No us fies d'ella perquè és una ràcana que ràcana. Sí, ara li preguntaré a les seues... És ràcana. No paga gens. Li agrada oir molt, però no paga gens. Així tenim problemes. Senyor Retor, vinga així, posa pau, perquè entre els metges, així les criades... Què t'ha fet comprar? Home, em diu, porta peix fresc. I mira per lo que ha tingut. Per ràbanos i per res. I poc més, no? I què li vas a fer? Són queixones. I fan molt la quizá, sí. Pues en pau, señor Retor. Mire, no se haga mucho caso de toda esta gente porque es que están todas perversas. Esto no puede ser con ellas, todas perversas. Mira, la enfermera está dando un alsapiu. ¿A tu fa falta l'alsapiu? Alsapiu? Te fa falta? No, a mi no me fa falta. A mi no fa falta per res, no fa falta. Bueno, Mire, aquí té un missal i tot. la estampita. Mossèn Antonio Molina Atilano, Berzosa. Atilano, Ai, perdona, Atilano, clar, me n'ha anat l'apellido, me n'ha anat el cognom. Molt bé, però Mossèn sí, Atilano Molina Berzona, predicador de Penàguila. Sí, jo... Així tenim amb tota la contorna. Claro. Visc en Ibi i soc de Penàguila, vaig a donar missa allí. Vale, me'n vaig a missa, perquè si no és així entre tots... Porta't bé, Amén. Com estan així tots, Unes senyores que fa un rato que estan, que si fem la foto, que si no fem la foto. I clar, és que a veure, si són de principi de segle, no s'aclarixen en els mòbils. D'on són vostès, a veure? De Carcaixent, però aquestes noves tecnologies no sé d'on ixen. I les veig jo que... El diable. Ja veig jo que no, que no atinen molt.
Hola, bona vesprada. En Alcoi? Sí, és la segona vegada que venim. Què tal us pareix esta fira? Fantàstica. Venim de Carcaixent i ens encanta vindre a la Fira d'Alcoi perquè n'hi ha moltíssima varietat i al mateix temps tots un punt comú. Genial. Bueno, ara vos dice perquè ara sí jo crec que he aconseguit arreglar el mòbil per a fer la foto, eh? Ala, va, xiques. Ara va la bona, eh? Una... Dos. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Així estava jo sentat llegint l'Heraldo d'Alcoi, fent un poc de temps perquè me'n vaig a la manifestació. Una manifestació per a demanar les 8 hores, que ja estic cansat de fer tanta i tanta faena. Un dia més en la Fira Modernista d'Alcoi tenim molts actes, anem a disfrutar de la fira que n'hi ha a exposar en la glorieta de tots els expositors de la inauguració. També anem a veure esta manifestació per a les 8 hores i a veure com va vestida la gent avui per Alcoi. Acompanya'm en este segon dia de la Fira Modernista d'Alcoi. Voleu un barquillet? Ah, sí, tenim un barquillet! Que ha tocat un barquillo. Ale! Un barquillo, señor. Un barquillo. Què sóc? Què tal? Ara vaig jo, eh? Així tinc un barquillero que està... Què estem fent? Bon dia, eh? Venent barquillos, pas xiquet. A veure, jo tinc així... Sempre rodes i sempre toca. Sempre toca. Sempre toca, a tots. Jo tinc 1.000 pessetes. Puc fer alguna cosa en elles? Mare de Tinc un barquillo o no tinc? Passat o 8. Ah, pues a veure si... Mira, Mira, me l'ha guanyat este matí fent faena, eh? Com no tinc canvi, perquè jo és tan poquet, te'l regalaré. I què faig jo en... I no tens canvi? Pues mira, veig si el venen xocolata. Aniré per xocolata. A veure com van els barcos, com vas, a veure. Sempre toca, barquillo! M'ha tocat un barquillo? Un barquillo. Ale, va. Així tenim el barquillo. Anem a penjar el gallato. Barquillet. Ara, i 1.000 pesetes. Ahí tenim. Desen cuidado que vas perdent el periòdic. M'ha caigut el periòdic, ara l'agarré. Vaig a menjar-me el barquillo, eh? A veure. Escolteu, a este pare el vendré jo totes. No te canvis, sinó que jo me quedé en un barquillo amb 1.000 pesetes. Vale. Gràcies. Si pot ser, aquí mateix. A veure, així tinc unes amigues
que estan així donant... A veure, tinc 1.000 pessetetes, què puc fer en elles? No res, perquè ara valen els euros, així que ens sap molt Sí, però que estem en principi de segles, euros encara no existien. Això sí que és de veres. Què vos puc comprar 1.000 Pues pessetes? mira, quin remiller més guapet. Mira, veus? Mira, Què és, la banda? la banda. Ho feu vosaltres? Pues mira, mos ho han fet perquè doneu donatius. Pues jo dono 1.000 pessetes. Pues 1.000. Pues 1.000 pessetes, ara va, 1.000 canviem. pessetes, 1.000 remillers. 1.000... No, que jo que faig en tanta floreta. A veure, jo se m'ho poso així. Perfecte. Està guapet. Teresa, què tal esteu? Molt bé, mira. Disfrutant un any més, no? Molt bé, s'ho estem passant genial. Això és una Genial. gràcia. Col·laborant Cada així millor. en el poble d'Alcoi, clar que sí. A nit teníem tots un traje ahí supermudats, Avui avui ja ja som més de poble. Avui ja s'han llevat les plumes i hemos tocat ja posar-se el més arrepiento que tenim per casa. Aneu a estar tot el cap de setmana així? Sí, hasta el diumenge a les 2 estarem així. Repartint això i arreplegant Repartint, sí, i ballant així en companyia de la gent i tot. Bueno, Compaginant-ho. Compaginar, passeu-ho molt bé. Igualment, gràcies. Vale. La tómbola que sempre toca, no? Aixina sempre toca. Sempre, tots tenen regal. Així tenim enfermeros, enfermeres, metges, doctors i doctores de principis de segle, tots vestidets en una tómbola en la que sempre toca. A veure, jo seguís tenint 1.000 pessetes, un boleto, pot ser? Ara va, un boleto, ahí tenim. 1.000 pessetes. A lo que toca ja sorpresa, això m'ho guarde per mi. Què tal esteu? Molt bé. Sí, perfectament. Tot el dia així, fent, col·laborant, recaudant diners per a la Creu Roja. Sí, vaja que sí, tot el dia sense cansar-se. I si ens cansem, doncs aguantem. Se sentem un ratet i ja està. M'encanta el vostre traje. Està quedat molt bé, sí. Se ho han currat, No cregues tu que és fàcil de fer les coses, però... I els doctors? I els doctors també van ahir tots ahir. És que ahir tenim el doctor que està fent una foto, està fent un selfie. Els selfies en aquesta època no n'hi havia, Bé tots? Bé, molt bé. Passeu-ho molt bé, disfruteu. Gràcies. Igualment. Bueno, yo tardo un instante que se me va a quitar ello, estoy buscando dónde os pongo. A ver, ¿dónde os pongo? Jolín, vení por aquí. Perdón, Paco. Me encanta. Vente a la foto. Yo tardo un instante y cuando voy a hacer la foto te digo, mira el pajarito que lo he perdido. Bueno, vaya a tener una experiencia histórica, Así se hacían las fotos los papás de tus abuelos. En 100 años la tengo trabajando aquí. Bueno, un instante que la vamos a hacer ya, un instante. Más seguro que lo repito después. Miráis aquí. Mira aquí y cuento atrás esa sonrisa. Cierta, 1, 2 y 3, cierta.
Se está haciendo ya. 1910, los platos de plata del uno a la sigla abuelo del ingeniero. ¿Cómo estaré? No, pero primero se van a tener. Lo que yo hago, yo trabajo desde hace 10 años, yo todavía pasando por el siglo, lo que yo produce, le hago el shock, que ya le digo todo, ¿vale? Vaig a saludar. ¿Estás siempre igual de serio? És que ell és molt serio. És que no posa de la seva part, ella està pendent de tot. És que... Després anirem passant-se les fotos. Totes ja, passen bé. Ai, anem a veure alguna cosa. Jo tinc molta sèrie de ciència també. Per favor. Un par de tamales. Anem, xicos. ¡Olé,
Així m'he infiltrat enmig d'esta manifestació. Vinga, sí senyora, que porta el cartell, que diu, què és el que demanen vostès? A veure. Demanen les 8 hores. 8 hores de què? De festa? De feina, de feina. Això es treballa molt poquet. 12 i 16, i entonces volen que siguin 8 hores. Això és molt poquet. I jo quasi demane la jubilació ja. Però si és molt jove. Què tal, com estem? Bé. Passant-ho molt bé, veritat. Molt bé, molt bé. Una jornada que estem disfrutant. Estupenda, sí. Jo sé que així l'amiga ha fet un muntó de trajes, porta dissenyant vestits, jo crec que des que es va acabar la fira de l'any passat. Sí, sí. Quan n'has fet? Després de l'any passat, no me'n recorde. Un fum, eh? Ha fet moltes faldes, moltes vestits, ha tallat molt i tot això. Diu, la més treballadora sempre per així darrere. Si sols vols treballar 8 hores no podies fer-ne tants. No, però ara, home, en l'època que estem volent 8 hores. Anem a 8 hores, a veure, estem amigues, així com estan. Com que no, com que no? A veure, com estan així les meves amigues? A veure, demanant 8 hores. Estic al costat d'ella, que Està al demané costat 8 horas. 8 horas. 8 horas, 8 horas. Y trabajo para la gente joven. Tampoco que me quieras tanto, ¿eh? Repartidete, un poquet repartidete. Eso, las 8 horas queremos, ya está, eso. ¿Qué tal esteu passant? Molt bé, molt bonico. Precioso. Estamos muy contentas de estar aquí, en la manifestación. M'alegre que ho passem molt bé, molta gent en la plaça. La ama de casa, de Lucento. Les que han organitzat, són les que han organitzat esta manifestació. M'alegre molt. Esta tarde iremos de guapas. Així tenim modelitos de tots els colors, de guapas, de treballadores i de tot, eh? Gràcies, eh? Quan me digues, Joan. Lorena Zamorano, regidora de Turisme, que t'han vist ja, és el tercer look, este matí de bon matí de guapa i a la de treballadora exigint les 8 hores. Així és, tenim que participar de tot en companyia de les entitats i ara tocava vestir-se d'obrera i reivindicar les 8 hores i així estem. Un èxit. Un èxit. Sí, la segona edició. Sí, la veritat és que estem molt contents. Ha sigut un treball de tot un any, de tots, però al final el resultat està sent immillorable. Moltíssima gent implicada, ha vingut gent de Teruel, de Carcaixent, d'on han vingut? Conta'm-ho. Sí, bueno, que tenien confirmat el que tu dius de Carcaixent, de Teruel, en la glorieta hi ha expositors d'aquestes ciutats, però també sabem que venen grups en autobús d'altres parts del món, de Terrassa, de Sabadell, de Cartagena, i esperem al llarg del dia que vinga moltíssima gent. I sobretot esta vesprada, que crec jo que els pobles veïns s'acostaran esta vesprada. Que vinguen perquè ahir per la vesprada va ser una sorpresa, eh? Els carrers estos pareixien el dia de l'entrada. Estava ple, va estar molt bé perquè hi havia moltíssima gent que s'havia vestit d'època, però és que també hi havia moltíssima gent mirant i el conjunt, la veritat és que va ser molt bonico. Això diu que pareixia el dia de l'entrada, moltíssima gent desfilant, però moltíssima més abarrotant les aceres, mirant i disfrutant. Sí, jo crec que la gent s'ho va passar molt bé i avui també, el dia que mos així fa una miqueta de calor. Fa calor, però val la pena. Val la pena, millor aixina que l'altre. Moltes gràcies, ara anem a sentir com canten, no? Sí, la Coral Polifònica Alcoyana ens farà un recital de cançons alcoyanes populars i que podrem cantar tots, perquè en el CD estaven les lletres i cantarem. A veure si cantem. Lo que passa és que la gent s'ha anat tots a la sombra. A la sombra, hasta que comencen, però després vendran. Esperen que sí. Lorena, gràcies i disfrutem d'esta festa. Gràcies a vosaltres. Muy bien. Cançons que, com molt bé diu el pròleg del CD, on s'ha editat, algunes lletres ni tan sols estaven escrites, altres han sigut adaptades, moltes contrastades i altres senzillament imaginades. Este meravellós i popular CD ha sigut possible gràcies a la iniciativa de l'Ajuntament, sobretot a la regidoria de Turisme,
al patrocini de la Mútua de Levante, al treball conjunt de la Coral Polifònica Alcoiana, el grup de danses Carrascal, el grup de donsainers i tabaleters de la Cordeta. Si vostès encara no l'han adquirit, poden comprar-lo ahir mateixa, a les portes de la nostra Coral Polifònica, al costat del Calderón. I sense més, cantem amb força, tots units, aquestes cançons populars que van inundar els racons de l'Alcoi modernista, republicà, inconformista, treballador, lluitador, i sentim-nos orgullosos de ser els hereus d'un llegat cultural únic i que avui recordem amb molta alegria.
Pares de la
Espai oferit per l'Ajuntament d'Alcoi.